Per mi el que té interès, o que tindria interès, si fos possible, és que la gent, a partir de veure aquestes coses, com a partir de llegir llibres o com a partir de veure com surt i es colga el sol, reflexionés sobre ell i el seu sentit a la vida, ser conscients de les coses i reflexionar sobre la nostra actitud enfront la vida. O sigui, i tenir molt present que la diversitat és probablement la grandesa de la nostra unitat com a espècie. Jo el que m'agrada és que la gent reflexioni. I això depèn de la nostra consciència. Jo el que intento, des de la meva petita aportació, és demanar unes reflexions perquè siguem conscients del que podem fer.